Sigueu on sigueu, a bona hora. Quan new model no me deix ete missa ma recordate de lo vostro amico. Quan io moro, portatemi un fiore, un fiore grande e rosso, come lo sangue La recerca relacionada amb les nostres arrels i el nostre origen és un dels elements que motiva sovint a artistes, ja siguin escriptors, poetes, pintors o músics. I aquest és el cas del convidat que avui als Sons de casa ens acompanya. Es diu Antus i és un jove sicilià que ja fa un grapat d'anys que viu a Catalunya. Ara acaba de publicar el seu disc Radici, Arrels, on fa un recull d'algunes cançons tradicionals de casa seva, però amb ritmes de jazz, bossa nova i samba. Mireia Sanz, bon dia. Bon dia, Aura. I per què ens l'has dut? Doncs, bàsicament, amb l'objectiu de posar-vos la mel als llavis. L'Antus serà dimecres vinent, dia 14 d'octubre, a l'Espai Cultura de la Fundació 1859, per presentar aquesta proposta musical. I ho farà en un concert en acústic i en format trio que comptarà amb la participació del Santi Galán al piano i del Miquel Àngel Cordero al contrabaix. Abans, però, passa per la bona hora per tal de que en puguem descobrir tots els detalls. Antus, molt bon dia, benvingut al programa. Molt bon dia, moltes gràcies per convidar-me. Comencem, si et sembla, repassant una mica la teva trajectòria. Deia Laura, jove sicilià, però a més has passat per Irlanda i ara ets a Catalunya. Com ha estat tot aquest viatge? Doncs tot aquest viatge ha estat molt constructiu. Ha estat un viatge on he après molt sobre la música, he après molt sobre mi mateix, he après sobre cultures diferents i doncs he fet també que aquestes cultures es convertissin en la meva cultura. Doncs he estat absorbint, diguem-ne, les cultures, les tradicions de països diferents, i segurament quan fas això el que fas és enriquir-te. Quina veu i quin català, eh? Quina veu i quin català. Què et va motivar a fer aquest viatge, però? Què et va portar un dia a dir, mira, me'n vaig de casa, provo primer a anar a Irlanda i com acabes arribant a Catalunya, no? Sí. Doncs m'agrada molt que m'ho expliquis, perquè tinc una relació molt íntima amb Sabadell, i ara explicaré per què. Vaig marxar de Sicília perquè buscava sort, creia en el meu potencial a nivell musical i a nivell vocal, i vaig creure que Irlanda podia ser, diguem-ne, un país amb unes escoles que podia ajudar-me en aquest sentit, i de fet va ser així. Però després de quasi 4 anys a Irlanda vaig trobar molt a faltar el Mediterrani, perquè soc molt mediterrani, molt mediterrani. Necessitava les meves estones de sol, necessitava aquella intensitat de llum que no trobes en els països nòrdics, i doncs hi havia aquesta desig, no?, de poder tornar, però al mateix temps de poder combinar aquesta necessitat també amb les meves aspiracions. I Catalunya doncs va ser i és, diguem-ne, la terra on he trobat tot això, no? I estic encara, després de 11 anys aquí a Catalunya, doncs estic encara molt, em sento molt afortunat de ser aquí. I quan vaig aterrar aquí a Catalunya, doncs vaig viure a Sabadell durant un any i mig, a la Creu
Riu Alta, exactament. I doncs tinc un record molt bonic de Sabadell perquè és on va començar tot. I a més on vaig fer el meu primer concert. Doncs és molt bonic tornar aquí a Sabadell i veure... Però com m'aterres aquí? Perquè clar, algú que vingui a fora normal és que se'n vagi a Barcelona, no? No, vull dir aterrar a Catalunya, sí, i viure a Sabadell, sí. D'acord? Doncs perquè tenia uns coneguts, doncs els catalans són a tot arreu en el món. I doncs quan estava allà a Irlanda, a Dublín, exactament, vaig conèixer persones de Sabadell, de Sant Quirze del Vallès, de Sant Cugat, i sincerament van fer una tasca molt, molt bona, perquè abans deies, és que té un català, doncs aquest no és, diguem-ne, mèrit meu, és mèrit d'aquests catalans que em vaig trobar allà a Dublín, que em van dir, si vas a Catalunya has d'aprendre el català, veuràs que t'obrirà portes al fet de conèixer un altre idioma, d'enriquir-te també de la cultura i tenir respecte pel que trobes. I precisament vaig fer això i encantat, doncs, de poder conèixer també doncs, aquesta cultura, que ara també és la meva, i el català també és la meva llengua, és evident. M'he enamorat, d'aquest artista. És que clar, és des coses dels catalans que som així d'aquests ufanosos, diuen coses bones de nosaltres i encara ens quedem més mirant-nos. Amb mèrit, amb mèrit. El 2006 vas començar a treballar en aquest Radici, no sé si ho dic bé. Correcte, Radici. Correcte, molt bé, molt bé. Què vol dir aquest nom, exactament? Ho comentàvem abans, vol dir arrels, però què vol dir darrere fons aquest nom per tu? Aquest nom significa, primer de tot, arrels. Doncs, com diu el títol de l'àlbum, el nom de l'àlbum, estic fent un recull de temes tradicionals de Sicília, i a part d'això, doncs, estic posant-hi també composicions pròpies que tenen un caràcter, diguem-ne, popular, de la Mediterrània. De fet, aquestes cançons que jo he volgut posar en el disc, que són cançons de bressols, cançons de la meva infantesa, doncs és un retorn a l'infància, no? Doncs les he barrejat no amb, diguem-ne, músiques típiques de Sicília, sinó amb músiques tradicionals de tota la Mediterrània. Doncs estic tocant, per exemple, ritmes i també en alguns harmonies o melodies que tenen a veure, per exemple, amb el Magreb, doncs el Nord d'Àfrica o Turquia o Grècia, doncs tot l'arc mediterrani, no? I per això diem que és música de la Mediterrània, tot i que canto, i ho faig a nivell també reivindicatiu, el meu idioma patern, que és el sicilià. Sí. Què et va motivar, però, a fer això? Perquè llegint entrevistes teves, he llegit moltes vegades que no estaves molt conforme amb el que hi havia a Sicília, que no et senties molt conforme amb el que vivies en el teu país i que per això vas voler marxar. És com una espècie de procés de reconciliació amb casa teva, amb el teu país, amb Sicília? Sí. Sí, m'agrada molt això que dius, reconciliació. Sí, és precisament això. Marxes d'un lloc i d'alguna forma et trobes que estàs perdent, no? un suport. El suport on tu, cultural i lingüístic, on tu has sempre viscut, i et trobes en una situació, si vols, també de desequilibri, on tu estàs buscant a tu mateix i on estàs buscant una altra vegada potser la teva identitat, no? I doncs aquest treball vol ser una reconciliació amb la meva llengua, amb les coses boniques que hi ha a Sicília, la bona gent també que m'he trobat allà i que m'han ajudat en tot el meu procés. I clar, també amb ganes, però també no d'evidenciar les coses positives, sinó també de lluitar contra les coses negatives. I doncs he dedicat cançons en els meus concerts a figures i icones que són claus en la cultura siciliana, com per exemple Peppino Impastato, que és un activista, periodista, poeta i polític sicilià que va ser matat per la màfia. Doncs és una figura que m'agrada molt recordar en les meves cançons, és un dels meus ídols, però també recordar dones que han treballat per afirmar-se com a tals. Estem parlant de Rosa Ballistreri, per exemple, que és una cantautora siciliana, que una figura molt incompresa només pel fet que era una dona cantant.
món, no? Doncs en els meus concerts el que faig és recordar totes aquestes persones, fer que el concert no sigui només una fita musical, sinó també una fita cultural. Jo crec que el millor que podem fer és anar pujant alguna d'aquestes cançons, sentir-les bé, i després preguntar-li per elles, perquè tenim un tou de preguntes i amb aquestes respostes en venen moltíssimes. So take your bad que a vica canche la na cavole mezzo la rance so fake your battle che a vica rede la na cavole mezzo la neve di la na cucita se lo vento pam finitore d'argento tra la cucita se lo sole pampine d'ore non c'è c'è d'amore oh, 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 dorme figlio e fai la va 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 dormi figlio zucco lanci l'età figlio peggio chi ha vica chi La Bobó. Ara aquí ens hauràs d'ajudar perquè no comprenem el que diu aquesta lletra. Què és aquesta cançó? Què explica? Doncs aquesta cançó és una cançó que realment tinc molt d'afecte, perquè vaig créixer amb aquesta cançó. Des del moment que vaig néixer, doncs aquesta cançó ja l'estava escoltant, perquè és una cançó de la meva àvia i de moltes altres àvies, doncs, de Sicília, que tenien com a costum, i espero que encara avui sigui així, de cantar cançons de bressols per fer dormir, doncs, els nets, no? Doncs aquesta cançó parla de jardins de tarongers, de fulles d'ors, de nous de tardor, i mentre està dient tot això, li està demanant de dormir, no? Doncs és una cançó que el tinc molt d'afecte perquè em recorda molt la meva àvia, em conta totes aquestes cantants casolanes que hi ha a casa, i doncs és això el que diu la cançó. Clar, jo m'imagino que, per cert, cantava com tu la teva àvia? De cantant? Millor. Millor? Sí. Ostres, quina sort, no? Que t'ho dormint així, és així que m'adormiria ràpid, Tot i que t'haig de dir que he escoltat també àvies molt desafinades, Però això fa part del folclore. Exacte. No? Clar, jo no sé si és més difícil intentar versionar una cançó que tens tan a dins, com és el cas d'aquesta, no? Una cançó tan tradicional que l'has sentida tant cantar per la teva àvia, donar-li un aire, donar-li una altra versió diferent, posar-li aquest aire més de jazz que has volgut fer en aquest disc. Ha estat una feina fàcil? No, recordo que en el seu moment no va ser una feina fàcil. De fet, vaig ser molt meticulós, vaig fer una recerca, vaig anar a Sicília, vaig parlar amb professors d'universitats, vaig escoltar moltes cançons que avui són considerats arxius sonors d'interès cultural, i de fet doncs vaig fer una selecció de totes aquestes cançons, i precisament vaig tenir la sort de poder versionar aquesta cançó de la meva àvia. Doncs a vegades no era una feina i no és una feina fàcil, però hi ha cançons que s'apropen, estan predisposades a poder-se transformar i doncs poder-les portar en el jazz o altres estils musicals. Deies ara que havies fet tota aquesta tasca de recerca. Quant de temps t'ha portat fer tota aquesta tasca de buscar aquestes cançons? Doncs tota aquesta tasca em va portar uns 8 mesos. Sí, uns 8 mesos. Vaig tenir la sort que algunes persones que ja havien fet aquesta tasca de recerca em van passar material, em van presentar altres persones que em podien ajudar en aquest sentit, i va ser meravellós perquè te n'adones que quan t'apropes a les persones precisament per aquests interessos, com l'interès cultural i de fomentar, no?, la cultura i les tradicions,
situacions, doncs les persones s'obren i t'ajuden amb ganes, no? I doncs em va portar 8 mesos i després vaig passar-me altres 5 mesos, diguem-ne, arranjant aquelles peces, sí. Mm-hmm. I després proposar-la als músics, veure la cara que feia mentre cantava en sicilià. Mm-hmm. Doncs em van preguntar pel significat, mm-hmm, de la lletra. Doncs encantat, doncs, de poder-les explicar, no? Amb quantes cançons et vas quedar? És a dir, un cop fet aquesta tria, quantes cançons vas tenir sobre la taula? Les que formen el disc, o en vas tenir moltes més que estan guardades en un calaix per al dia que tinguem temps? Doncs hi ha algunes cançons que estan guardades en un calaix i que de moment, doncs, no, que en el seu moment no les vaig incorporar al disc, però també vull dir que Radice és un treball molt obert. De fet, el considero no tan sols un disc, sinó un projecte molt dinàmic, perquè he presentat aquestes cançons al Festival Internacional de Jazz de Barcelona, al Festival de Jazz de Girona, i hi ha cançons que he tret i altres cançons que he posat, i de fet aquest disc compta amb algunes cançons que vaig incorporar fa un any. Doncs diguem-ne que vaig descobrint, vaig llegint poesies, vaig escoltant noves cançons i em venen ganes de poder-la rearranjar, portar-la en el meu terreny i de conseqüència les poso, no? I després les toquem. Què ha de tenir una cançó perquè et doni aquesta sensació, aquest feeling de dir, ostres, la puc portar al meu terreny, això que deies ara? Sí, doncs el que ha de tenir és segurament despertar-me uns sentiments, unes emocions que em facin dir, vull explicar això. Tinc ganes d'estar al davant del públic, crear una relació directa amb ells i dir-li tot això. Això és el que necessito sentir a dins. Si no sento això, doncs no començo aquesta tasca de poder transformar les cançons. Per tant, és una necessitat de comunicar, d'explicar, més que de cantar. No, jo no canto mai per cantar, no. A mi m'agrada explicar. M'agrada explicar-me, m'agrada dir qui sóc, m'agrada dir el que sento, i vol ser també un treball de empatia amb el públic. M'agrada crear aquesta relació íntima, emotiva amb les persones que tinc al davant, perquè cantar per cantar està bé, però caiem, crec, dins del terreny del virtuosisme, i jo canto per sentiment, no canto per virtuosisme. És, pel que expliques, llavors també és com un acte molt de despullar-te, no?, amb el públic, o de mostrar-te, això és el que sóc, això és el que necessito, això és el que faig, no? Sí, però crec que la figura, i ho dic amb molta humilitat, d'acord? No vull ser arrogant en això que dic. L'artista, un artista ha de ser això, ha de ser capaç de poder transmetre les pròpies emocions i els propis sentiments i fer que el públic es pugui empatitzar o pugui entendre allò que s'està dient i compartir, sobretot compartir amb el públic això. No importa si ets músic, si ets pintor, si no importa l'art que tractes, però crec que un artista precisament ha de fer això, poder comunicar el que sent i crear una relació amb el públic. Sí. Deixa'm posar una altra cançó, Aura. Sí? Es diu Taco Corto, crec. Una cosa així. Correcte. Taco corto, corto, taco. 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 Tacco corto corto tacco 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 tacco corto corto tacco.
explica'ns, Antus, d'on surt aquesta cançó? Doncs aquesta cançó surt, són embarbussaments sicilians, precisament una amiga sabia que jo estava fent aquesta recerca sobre la música siciliana i em va regalar doncs, un llibre d'embarbussaments del sud de Sicília, que és precisament on jo vaig néixer, i moltes dites de pobles diferents, i doncs em vaig trobar aquest embarbussament i vaig dir, com sonaria tot això dit ràpidament? I mentre pronunciava tot això, doncs em va venir aquesta melodia al cap, i va ser com una explosió, perquè podria trigar també com un dia o dos dies en crear una cançó, però aquesta va ser realment el treball d'una tarda, no? Perquè realment em va inspirar i vaig enamorar-me també d'aquesta cançó. M'agrada molt. I en aquesta cançó és precisament on trobem també harmonies i ritmes que no són típics de Sicília, sinó de tota la Mediterrània, no? I és també per això que m'agrada, no? Perquè és una música molt flexible que pot abraçar cultures i estils diferents. I molt arriscant, no? Perquè fent barbussaments, cantant, sí, com s'entravi sí. La llengua allà. Sí, sí, és veritat. Haig d'assajar molt, eh? Ah, clar, és que aquí és ja doble dificultat. És escalfar molt abans del concert i poder doncs, tenir ja els músculs de la cara ben escalfats per poder pronunciar bé tots aquests embarbussaments. Sí, sí, sí. Déu-n'hi-do. Clar, més és que em sembla increïble. Jo m'imagino agafant embarbussaments catalans i fent una cançó i no... Sense jutges d'un jutjat. Menys em veig d'un penjat. I no m'hi trobo, no m'hi trobo. En fi, dèiem que avui tenim la sort de tenir-te aquí a l'estudi per parlar d'aquest concert del dia 14 sí. A l'Espai Cultura de la Fundació 1859. Com serà aquest concert? Què heu preparat per Sabadell? Doncs hem preparat un concert molt intimista. Hem preparat un concert... que va adreçat a persones que li agrada molt conèixer cultures diferents i també escoltar música popular, escoltar música jazz, escoltar música de la Mediterrània. Vindré amb el Santi Galán al piano, amb el Manel Fortià al contrabaix i doncs, amb tots ells doncs, intentarem a través del format acústic, que això també ho hem de dir, no cantaré en principi amb micròfon, cap d'ells tindrà micròfon, doncs serà un concert diguem-ne acústic. Doncs és per això que dic que té un caràcter intimista, no? Mm-hmm. Doncs per tots aquells que ens estan escoltant en aquest moment i que vindran al concert, doncs els aconsello de no seure al final de la sala, sinó diguem-ne al davant, principi, al principi, no? Correcte, així ens escoltarem millor. Clar, si s'omple molt la sala i hi ha molta gent, com t'ho faràs? Perquè hauràs de deixar-te anar, deixar ben bé la veu, no? Perquè et puguin sentir tots. Sí, sí, és el que, diguem-ne, el que procuraré fer, però de tota manera hem de veure, diguem-ne, també, d'alguna forma, les característiques de la sala, que encara no coneixem. De fet, en els propers dies treballarem sobre això i també, a part d'això, com funciona la veu i la música dins d'aquesta sala. Doncs, en principi no està previst l'amplificació, però potser que en un segon moment, segons les característiques, doncs sí que es pugui posar una miqueta d'amplificació, però en principi no està previst. La sala és gran. Una petita, però la petita és molt gran, i caben més de 200 persones, vull dir que, però l'acústica sí. És molt, molt bona, els auditoris són boníssims. D'acord, doncs això ens ajudarà, molt, segurament. Tens ganes de veure'ls, eh? Mira, jo ja, per acabar-ho de dur a tot, i perquè aquells que no tinguin entrades i estiguin a casa i diguin què puc fer el dia 14 a la nit, què tal si l'Antus ens canta, Aura? I a més, ui, amb l'afegit que ens ha dit que ens cantarà a capella una de les cançons que, si no m'equivoco, faràs també en el concert, sí, en principi. Sí, correcte. Com deia abans, el concert vol ser intimista. Doncs hi ha cançons que cantaré a capella com a introducció a, diguem-ne, a la cançó mateixa. Doncs aquesta és una d'aquelles que té una introducció a capella i que, sí, endavant... Doncs... Sí, sin trampa ni cartón. La capella, els músics que... Jo, em sembla que ets una persona de reptes, no, Antus? Sí, sóc una persona... Tu ets atrevit, no? Sí, sóc molt atrevit. Molt atrevit. En l'aspecte musical, també. Sí.
Molt bé. De tota manera, si us ofereix, és que segur que ho borda, eh? Segur. Jo l'he sentit una mica, però abans he tingut aquesta sort de sentir un trosset. Déu-n'hi-do. Vinga, en directe, per la bona hora de Ràdio Sabadell, l'Antus. Vola, gabbiano, su presto mare abbandonato, e cerca giù sole che ha mucciato. Cerca e trova giù paese tuo amato. Una fo cantare la tua canzuna nina terra senza patruna. Vola gatto sopra sta luna. Vola gabbiano. Mare meva, de veritat, eh? No, no, parole, que diuen els italians, no? O sigui, sí. Impressionant, impressionant. Sí. Aneu a comprar les entrades ja, que a més aquestes coses, quan les tens, vés-hi, perquè després ja el veuré un altre dia, no sabem quin és l'altre dia. Altres concerts en agenda per acabar abans de marxar? Doncs altres concerts en agenda, doncs per exemple, el dia 5 de novembre som a Barcelona, a les Corts, doncs aquí també hi anem amb trio, i anem però amb un altre projecte, doncs un altre projecte que es diu Profundament Jazz, clàssics del jazz dels Estats Units. Doncs de moment els badallencs tenen una fita molt important amb Radici, perquè aquest és l'última vegada que ho presentem aquest any. Doncs sí que tenim previst encara algunes dades per concretar pel 2016, sempre amb Radici, però de moment aquesta és l'última data que tenim amb Radici. I és molt bonic ser aquí, com deia abans, perquè precisament vaig cantar Radici per primer cop aquí, a Sabadell, i doncs diguem-ne que és també bonic d'alguna forma tornar-lo a presentar aquí. Jo crec que el que podem treure d'aquesta entrevista és recordar aquest nom, l'Antus, amb H intercalada, A-N-T-H-U-S, per si algú el busca a internet, doncs amb H intercalada el trobaran. I www.antus.eu. Correcte. Allà trobeu la biografia, agenda, el blog, música, multimèdia, vaja, una mica del bo i millor d'aquest artista que hem descobert avui i que dimecres que ve el tenim aquí. Ja veig a la Sants i aquí hi ha una servidora buscant. A veure qui es queda la nena, a veure com ho fem per anar-hi, perquè segur que serà un molt bon espectacle. Molta sort, moltes gràcies i continua creant perquè val la pena. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me, és tot un plaer ser aquí, he passat una molt bona estona i doncs també a vosaltres, us espero el dimecres a les 9 doncs al carrer d'en Font 25. A bona hora.